Acompanyat d'una vintena de persones, Salvador Esteve ha passejat per la plaça Marc Viader i la Diagonal Fiveller, espais recentment remodelats i convertits en vials de prioritat pels vianants. El projecte va ser finançat íntegrament per la Diputació de Barcelona. Esteve també és alcalde de Martorell. En aquest sentit, ha parlat de la carta que la vicepresidenta Joana Ortega va enviar als ajuntaments catalans per demanar-los col·laboració en la consulta del 9 de novembre i s'ha posicionat al costat del govern català. Votar no ha sigut mai dolent. Jo mateix em vaig haver d'esperar per l'edat que tinc molts anys a poder votar. Ho vaig aconseguir i que ara em digui que no puc votar em sembla un retrocés democràtic que no podem tolerar. Una altra qüestió d'actualitat que implica tant la Diputació com els ajuntaments és la reforma de la llei de governs locals impulsada per l'executiu espanyol. Encara que la llei atorga la competència sobre gestió de residus als ajuntaments, serà finalment la Diputació qui haurà d'avalar-ho en el cas dels municipis de menys de 20.000 habitants, com ho és Cardedeu. Nosaltres no volem tenir més poder, nosaltres volem, tal com he dit, servir els ciutadans a través dels ajuntaments i els ajuntaments, que són les persones que han elegit els diferents pobles, saben molt bé què necessiten els seus ciutadans i la manera de servir-los. Salvador Esteve ha dit que la gestió dels residus que preveu la reforma encara no podria aplicar-se. Ho farà la Diputació, sempre ho farà més barat que l'Ajuntament. Però com es calcula aquest cost? Resulta que ja han fet una circular que no ens diran com es calcula fins allà al mes d'octubre o novembre. Per tant, de moment això no es pot posar en pràctica. La nova gestió i recollida dels residus afectaria el 93% dels municipis catalans.